L'arbre de la nit, de Josep Carner. El dia és un vaixell que avança dissolent-se i és un gran arbre immemorial la nit. Les fulles de la nit fan freses imperfectes, angoixa, sospita i neguit. La soca, encoixinada de molses, ens convida a abandonar-nos, contra d'ella, a un poc d'oblit. I quan ens veuen en el son, treballen les rels, i, com tentacles, se'n van impiament vers on es planyen les imatges del que fórem, afany o migrament. I ho remunten en trets esborradissos, inscripcions en alfabet incoherent. Poques tornen o res la vida que visquérem. Qui et feu pujar, gran arbre? Què vols per als fallits? Es riu l'un somni del desig de la durada? Un altre insulta l'estratesa dels sentits. Som anelles de boira o flamissells no prou ardits? No dormim pas com en el sot la pedra, que és ton recer, vell arbre inquietant. Qui sap, però, si tu mateix ignores la tresca del destí i és sospirant que a poc atures el fullatge i apagues els estels per a l'infant. Heu escoltat L'arbre de la nit, de Josep Carner.